Maribel Codina, Isabel Morant i Agustina Pérez seran les tres dones homenatjades amb motiu del 8 de març. Actuació viària per a millorar les connexions en el polígon Sancho Llop. Juntes som imparables. Aquest és el lema amb el qual l'Ajuntament de Gandia homenatjarà el pròxim 4 de març a tres dones de la ciutat. És el 7è any en què, dins de la programació del consistori, a motiu del 8 de març, es rendeix homenatge a tres dones per la seva trajectòria o labor a la ciutat. Enguany seran reconegudes Maribel Codina, presidenta de l'Associació Espanyola contra el Càncer de Gandia, Isabel Morant Deusa, doctora en Geografia i Història a la Universitat de València, i finalment la professora i llicenciada en Filologia Romànica i durant diversos anys col·laboradora de Ràdio Gandia Ser, Agustina Pérez. L'edil Liduvina Gil ha tingut paraules de reconeixement per a totes elles, encara que destacava que qualsevol de les candidates haguera sigut mereixedora d'aquesta distinció. La realitat és que les sis candidates proposades pel Consell totes són referents a la nostra ciutat i totes podien haver sigut escollides. L'únic que passa que pues, és votar, perquè només són tres persones les que se fa cada any aquesta designació, en motiu del Dia Internacional de la Dona. Com sabeu, un dia, el 8 de març, que continua sent un dia de referència i una data important, tot i que cal recordar tristament que encara es commemora perquè encara, a pesar de tot, continua existent una gran desigualtat entre homes i dones. Les tres dones distingides enguany van ser triades per votació en el darrer Consell de la Dona. Un doble carril per evitar embossos de trànsit en la carretera que connecta la zona comercial de la Vital amb la rotonda d'accés sud al port de Gandia. És una de les pròximes actuacions que executarà el consistori per a donar una millor eixida a la circulació en esta artèria principal de l'Avinguda Blasco Ibáñez, que també connecta d'una banda amb l'entrada posterior a l'aparcament del centre comercial i en un altre vial que enllaça amb la Nacional 3632. És una de les actuacions que es reprendran en les obres d'urbanització del polígon Sancho Llop, en concret, enfront de la futura subestació elèctrica, i que ara és un vial que arranca amb només un únic sentit, encara que l'últim tram ja s'amplia. El regidor de Serveis Bàsics, Miguel Ángel Picornell, ha explicat que el projecte, a més de dos carrils per sentit, també contempla un carril bici. L'execució d'estable es realitzarà després de l'asfaltada de l'Avinguda Blasco Ibáñez, que està previst a finals d'este mes o principi de març. Després de la recent aprovació del nou pressupost municipal de Gandia, esta qüestió està precisament el tema que hem abordat avui en el programa L'Anàlisi. El vicealcalde de Gandia, Josep Alandeta, ha explicat que l'aprovació dels nous comptes locals és una bona prova que un govern plural és capaç d'arribar a acords. De fet, estos són ja els vuitens pressupostos que tiren davant la coalició PSOE-Compromís. I que un govern plural és capaç d'arribar a acords. I és capaç d'arribar a acords perquè té present el bé comú com a premissa d'acció i les persones com el més important. I aquesta qüestió és la que ha donat continuïtat a uns pressupostos any rere any. Per la seva part, el regidor popular Daniel Martí ha situat l'amortització del deute com una de les principals qüestions que s'ha deixat de costat en els nous comptes. En el caso de Gandía, además, teniendo el remanente de tesorería positivo, porque además estamos en un plan de ajuste y solo faltaría que el remanente fuera negativo, porque además no lo permiten, pues nosotros consideramos que el esfuerzo que se tenía que haber hecho en la amortización de la deuda tenía que haber sido mucho mayor al que ha sido. Hubiera sido parecido al de la primera legislatura. El responsable de Economía y Senda de Gandía, Salvador Gregori, ha tret pit pel que fa que els nous pressupostos per fi han permès baixar impostos. Un pressupost continuista, però continuista en el bon sentit de la paraula, perquè continuem apostant per la ciutat, els seus sectors productius, el seu associacionisme, crear empleo, per el comerç, per el turisme. En definitiva, jo crec que és un pressupost que, a més, ha permès baixar els impostos. I després de l'Oulet Moda i el de roba i complements, arriba este cap de setmana l'Oulet Cerimònia a Firamercat Gandia. De nou, una proposta pensada en la compra d'articles amb preus de descompte. El divendres s'inaugura una cita en la que els visitants poden trobar tots els detalls relacionats amb festes o grans esdeveniments. Propostes per a noces, comunions, batejos o aniversaris amb un Oulet de roba, calçat o complements, a més d'importants descomptes en fotografia, joies, viatges o taules dolces. En esta proposta de Fira Mercat participen
11 expositors de tota la Safor que portaran les seues millors propostes i una gran varietat d'estils i dissenys. Hi haurà tot tipus d'estants referents a esdeveniments, com roba outlet, de festa, de cerimònia, n'hi haurà trajes de comunions, també tindrem taules dolces, no?, per a les cerimònies, tindrem fotògrafos, tindrem viatges, tot el que va un poquet al voltant de les cerimònies. Respecte a l'última cita de Fira Mercat, la regidora Vicenta Ferrer ha detallat que la van visitar 4.650 persones i ha destacat que és una bona xifra tant pel nombre d'assistents com pel volum de vendes que han tingut els comerços participants. Reciclar comença en els comerços. Amb eixa premissa es presenta la nova campanya impulsada per l'àrea de polítiques econòmiques que se suma a la campanya de les 3 R's pel clima amb Reciclart. Es tracta d'incentivar la reducció de residus, reutilitzar-los i reciclar-los per a convertir-los en una obra d'art. Un treball dirigit als comerços del Centre Històric i el Raval i als alumnes de primària dels centres educatius de Gandia. Una iniciativa que busca transformar els residus dels comerços, ja que segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística, l'INE, el 82% del FEM que es genera prové d'estos negocis. La campanya consisteix en el fet que els menors han de passar pels comerços associats i recollir el cartró o plàstic que desitgen per a després crear una obra d'art. Després hauran de fotografiar la creativitat i publicar-la en la web reciclart.gandia.org i participar en un concurs. Hi haurà 15 premis de 100 euros. Les tres R's, com sabeu, no és reduir, reutilitzar i reciclatge. No, reduir significa, no, pues, disminuir totes les deixalles que fem. Reutilitzar és, suposa tornar a utilitzar un objecte que ja s'ha gastat abans per al mateix ús o per a un altre diferent. I reciclar és consistir en fabricar nous productes, no, utilitzant matèries ciutadanes, no, d'altres que ja estaven usats. Per part seua, des de l'organització d'esta campanya, Álvaro Martínez ha destacat que la iniciativa té doble objectiu. D'una banda, impulsar el reciclatge, però per una altra, incentivar la compra en els comerços de proximitat i que els xiquets coneguen els negocis de la ciutat. Aquesta iniciativa, pues, és el que ha dit Vicenta, ho resumís ja en les últimes paraules, és per a que els xiquets i els comerços es consciencien, eduquem i apoyem a tot el que té que ser en relació a la reducció de residus, el reciclatge i la reutilització d'aquestos. Cavalcada de falles per este pròxim diumenge en Gandia i premis del ninot indultat per al cap de setmana següent. Dues cites importants en l'agenda fallera que va incrementant-se segons ens aproximem als dies grans de les falles. La cavalcada és un dels moments més esperats pels fallers i falleres i podràs disfrutar-lo en directe en Telesafor este diumenge a partir de les 16:30 hores i també per streaming, estiguen on estiguen, en la web telesafor.com. Recorden que ho veuran en alta qualitat d'imatge, ja que som l'única televisió de la Safor que emetim en HD. I ja per al cap de setmana següent, tinguen en compte que l'atenció se centrarà en els ninots que ocuparan la sala d'exposicions de la Casa de Cultura del 25 de febrer al 13 de març. Entre dimecres 22 i divendres 24 aniran arribant els ninots de les comissions falleres i s'obrirà al públic dissabte, una vegada lliurats els premis. Però, com els hem dit, això serà l'últim cap de setmana de febrer. La pròxima cita serà este diumenge amb la cavalcada a partir de les 16:30 hores en directe en Telesafor.